population of almost 78,000, has a rich, diverse economy and per capita GDP of more than €36,000. It also has one of the lowest unemployment rates in Europe. In recent years, it has become a very attractive destination for foreigners to invest and also to take up residence, as it offers quality of life and well-being in a superb environment. Business in Andorra consists mostly of small and medium-sized enterprises, the driving force behind its constantly evolving economy. The Chamber of Commerce was set up in 1993 to promote the economy and defend the general interests of businesses from a global objective perspective. After more than 25 years' work, it has become the voice of all sectors and business activities. Its history mirrors the economic history of this country. La salut de l'empresa és el millor indicador per al desenvolupament econòmic d'un país. Per això es fa indispensable el rol de les cambres de comerç. A la cambra escoltem, ens preocupem i ens n'ocupem. La nostra activitat està orientada completament al servei de les empreses. L'escolta activa i el diàleg són fonamentals en la nostra activitat quotidiana. Estem al servei d'autònoms, petites, mitjanes i grans empreses. La cambra és casa seva. A la cambra fomentem el diàleg entre l'empresa i les institucions i treballem amb visió estratègica de país a llarg termini. Una de les nostres funcions principals és la defensa dels interessos generals de l'economia, representada pels diferents sectors d'activitat. La Cambra ha esdevingut una institució respectada i penso que també estimada per la proximitat i l'acompanyament que fem als empresaris i als professionals, com no pot ser d'una altra manera, som accessibles, propers i de consens. Per llei, tenim una important funció consultiva davant el Govern, el Consell General i la resta d'organismes públics per vetllar per l'interès econòmic general. D'altra banda, la llei ens assigna tota una sèrie de funcions público-administratives i oferim un ventall de diferents serveis d'interès per les empreses. Estem per ajudar en qualsevol etapa del cicle de vida d'una empresa. In this process of global transformation, we want to be involved in creating a new, sustainable economic model. La Cambra és un interlocutor imprescindible per fer front a la complexitat dels nous reptes globals i el context econòmic. La nostra activitat ha de donar resposta als reptes de país, fent més fortes i competitives les nostres empreses.